Bueno, jo era molt petita perquè, clar, nosaltres vivíem a la Vall de Vall i el meu pare, doncs, bueno, es havia d'espavilar a buscar-se la vida i ho recordo poc, però era joveneta, però sí que recordo, doncs, que el meu pare agafava l'aparell aquest i o ho feia a casa o ho feia a Masies, anava a pagès. Agafava la bicicleta, devia lligar això en el quadre de la bicicleta, que ja es veu trencat, si no fa una hora es havia fumut de nassos, però bueno, vull dir que anava a les cases i depèn, si tenia molta feina ho feia durant el dia i si tenia més feina si quedava pregant demà. Això és el que m'han anat explicant a mi, ell amb els anys, perquè clar, jo era molt menuda quan ell feia això. I bueno, i a casa jo recordo com feia això, tenia la pasta, tenia unes canyes que les posava de paret a paret, en un angle, i el que no recordo massa és veure ara això, com ell, quan ho treia d'aquí, que és el que ha costat, era que no se li enganxés, això no ho recordo. A mi sona molt que ja posava una canya o alguna cosa i ja ho traslladava allà en aquell pastatge que tenia. I així, doncs, bueno, vull dir, li vaig veure fer el record que tinc jo, que era menuda, però ho va fer uns anys, fins que, bueno, després, doncs, ja o ja no es va fer, per casa ho devia seguir-ho fent igual, possiblement, però llavors jo ja recordo que el meu pare doncs, ja treballava allà a la masia i altres coses i això doncs, devia ser uns anys, una manera de guanyar-se a les garrofes, com es diu. Bueno, fa uns dies que va venir a veure si sabríem fer pasta de fer macarrons i sopa, perquè tenia una màquina antiga d'una persona que anava per les cases fent pasta en bicicleta i van dir, va, doncs vinga, fem una recepta de pasta que és 100 grams de farina per ou, més o menys li hem afegit una mica més d'ou perquè al principi ha quedat molt dura. L'hem feta una hora abans i ha reposat una hora i ha quedat prou bé, però ja està. Llavors l'hem anat passant per aquí i hem fet els macarrons, la pasta dels canelons i fideus. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Només digues què penses, llum de contra hivern. Dilluns perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Només digues què penses, llum de contra hivern. Ha costat una mica més perquè s'anava d'enganxar. Jo crec que haurien d'anar estirant a sobre d'una taula, però bueno, en el seu moment també jo crec que li han quedat ben bons. Ara sanitàriament aquesta màquina és prohibida, perquè està feta amb ferro i aram,
però que vull dir que antigament això es demostra que antigament les coses es feien així i no crec que morís tanta gent de botulisme. El que passa és que ara és tot trobant això dintre l'obrador i fent macarrons. Llavors la deixarem que s'assequi, que perdi la humitat i demà veurem si li fem una cocció, a veure quan dura a coure's i tot això, a veure com acaba de fer. No farem macarrons a la bolognesa, però la courem a veure com queda, per veure tancar el cercle. Capità del silenci quan toca la mesura perfecta i la puntualitat. Escrivà de paraules senzilles, els mots encreuats. Quarts de 6, ja som a la platja i sembla que tot preparat. Els senyors, el vestit vermell i els núvols que venen de franc. Un pintor de silenci tranquil parla del vell somriure que avui té la llum. I la Cèlia que espera pacient com ho fa de costum. 21 botons cordats, un dimarts de primavera a la riba d'ultramar, on no paren les sirenes. Benvinguts al cel més alt, que han vist mai les nostres celles.